Cal redoblar tot l'esforç mobilitzant tots els recursos que tenim a l'abast per accelerar encara més la transformació sostenible de la indústria de la mobilitat. La tasca proactiva de la Generalitat per impulsar la mobilitat elèctrica, per facilitar i promoure la instal·lació de punts de càrrega i per donar suport al sector de l'automoció en la seva transformació. En aquests 3 anys haurem mobilitzat un total de 195 milions d'euros per adquirir vehicles elèctrics i per la instal·lació de punts de recàrrega, convertint Catalunya en el territori de l'Estat que més fons ha estat capaç de captar. Històricament, Catalunya ha liderat la indústria de l'automoció al sud d'Europa i ara volem que Catalunya, de nou, sigui la referència en l'escenari de la mobilitat del futur. Per això hem fet una aposta per la reindustrialització i la relocalització dels processos de fabricació i, d'aquesta manera, recuperar sobirania tecnològica i productiva en la línia del que ens propugna la Unió Europea. Ens hem de conjurar per fer front a aquestes grans transformacions, a aquest conjunt de reptes i desafiaments que afronta el sector, però que també podríem dir que conflueixen com mai en temps i amb intensitat també múltiples oportunitats.